Si tornes a veure aquells tios comportant-se com uns goril·les, els hi dius i punt. Pues sí, perquè la veritat és que foten vergonya, eh? La propera que els vegi, els hi diré punt i final. Davant violències masclistes i LGTB-fòbiques, no siguis còmplice. Digues punt i final. Buah, em trobo molt malament avui, eh? Potser no cal carregar tant els cubates i menys. Barrejar-ho amb energètiques. Ja, tinc una ressaca important. Controlar-se és un puntasso. La clau és no passar-se del puntillo. Si consumeixes, controla. I no et passis del puntillo. Nena, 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 i què, i què, i què, on va amb aquell? Ai, nena, doncs portem dies xatejant i crec que estic a punt. Oh, aquesta nit te li acostes i li dius, troba'm el punt. Però amb protecció, eh? Troba-li el punt. Troba't el punt. Viu la sexualitat amb més plaer i menys risc. Joves, festa, igualtat, drogues, sexualitat. Sabem el que volem per cuidar-nos, però només ho podem fer entre totes. Trobem el punt. If you...